un dels temes que hem aprovat són les bases per subvencionar l'IBI a persones aturades majors de 40 anys. Aquest sabeu que era un compromís que teníem i que provenia d'una moció aprovada a finals del 2014, en el que es plantejava que al llarg del 2015 aquesta possibilitat de subvencionar l'IBI amb gent aturada s'incorporés doncs, en les ordenances, això es va preveure, i avui el que hem fet és aprovar les bases, diguem el reglament, per treure aquestes subvencions. Us explico molt resumidament el tipus de funcionament d'aquestes subvencions. Estan dirigides, com deia, a persones aturades majors de 40 anys. Es poden presentar, diguem, unitats de convivència, per tant, famílies, amb almenys que hi hagi com a mínim una persona aturada major de 40 anys i amb una situació econòmica vulnerable. Això vol dir que no poden tenir uns ingressos màxims de 2,33 vegades el que és l'indicador de renda de suficiència. Quan considerem persona aturada, durant el 2015 demanem que com a mínim hagi estat aturat 6 mesos durant el 2015. Ha de ser propietari de l'edifici o en tot cas si està de lloguer, el contracte de lloguer ha d'incorporar que aquesta persona paga l'IBI o el propietari. Les subvencions preveuen que es pugui subvencionar fins a un màxim d'un 90% a partir d'una sèrie de criteris. La partida que teníem nosaltres destinada tant per les famílies monoparentals com per l'IBI és de 10.000 euros. Veurem doncs, on arribem, si cal posar-hi més diners perquè hi ha més demanda ho posarem. I aquesta és una partida que de cara ja l'any que ve l'hem incrementat i la partida del 2016 és de 20.000 euros. Aquest any la que partida que hi havia eren 10.000 euros. Els criteris de valoració seran a menors ingressos de la gent que ho sol·liciti tindran més puntuació, també tindran més puntuació els aturats de llarga durada, és a dir, els que faci doncs, més temps que estan aturats, i també hi ha punts addicionals per si hi ha alguna persona amb algun grau de discapacitat. Les sol·licituds es podran lliurar a l'Institut Municipal de Promoció de la Ciutat fins al 30 de novembre i preveiem doncs, a final d'any resoldre i després doncs, a principi d'any ja donar les subvencions. Dir-vos que amb tot aquest procés hem comptat amb la col·laboració d'ADA40, amb qui hem acordat també els continguts i hem parlat amb ells i que també ells s'han ofert i els hem demanat que ajudin a tots els seus associats i a la gent aturada a fer les a ajudar a fer la tramitació i ajudar doncs, a la gent aturada a presentar la documentació. Perquè també tingueu una idea dels aturats majors de 40 anys a Olot, en aquests moments, a dades de setembre, hi ha 1.171 persones aturades de més de 40 anys, en aquests moments, he dit que 30 de setembre, això són el 63% dels aturats que hi ha a la nostra ciutat, i són una mica menys, gairebé 140 menys que el mateix període de l'any passat. I també com a dada dir-vos que fins al mes de setembre els mesos de setembre es van signar 281 contractes i d'aquests un 30% aproximadament han estat per persones de més de 40 anys.